d'aquesta idea que tenen de la projecció del món, no? En aquest barri, totes les petites fàbriques i empreses que havien aquí, que al carrer Aurora hi havia unes quantes i al carrer Riereta i Carretes tenia que haver bastantes, perquè és el nucli de la primera industrialització de Barcelona, parteix d'aquí, o sigui, els primers nuclis i les primeres societats reivindicatives estan al carrer La Cera. Ell recordava molt, un dels canvis molt importants va ser els canvis d'usos d'espai públic, no? Per exemple, es van construir hospitals, 8 hospitals, molts menjadors populars a Barcelona, van haver-hi molts menjadors, es repartien pràcticament 50.000 racions de menjar al dia. Un exemple que es recorda molt, un detallet, que és l'Hotel Ritz, va ser l'hotel col·lectivitzat número 1 de la col·lectivització del metro, i faré 4 pinzellades simplement. La revolució es va aturar el 19 de juliol i el 26 de juliol es va ja reunir la primera posada en marxa perquè funcionés els ferrocarrils. Llavors, analitzant una miqueta documentació al respecte, va aparèixer un llibre de comptes dels anteriors propietaris dels transports, amb els quals estaven els números de comptes, i amb el qual apareixia despesa per 1.300.000 pessetes des de l'any 32 a l'any 36, que, perquè ens fem la idea, el sou mitjà era 250 pessetes al mes, per tant, 1.300.000 pessetes eren molts diners per untar amb diners a banquers, untar amb diners a periodistes i untar amb diners a polítics. Vale? D'una tacada es va eliminar aquesta despesa. Abans, als anys 30, quan algú venia fruita al costat de la boqueria, fora, volia dir que algú de casa seva estava a la presó i, per tant, solidàriament li compraven amb ell. Per tant, una altra paraula que hem de recuperar és solidaritat. Tots aquests valors tan importants estaven en aquella societat. I per això, tal com ha comentat el Paco, volien aniquilar-ho. I per això... El Paco ha fet una referència. Com barri resistent, pues no oblidem el Maquis, no oblidem que la CNT va participar durant el franquisme, o sigui, no oblidem tota la lluita antifranquista, que aquest barri va ser fonamental i que molta gent de la població participava. I quan parlem nosaltres avui en dia i expliquem que ens hem juntat, hem confluït en lluites, les prostitutes indignades, els immigrants, els pobres i tal, sembla que descobrim la sopa d'all, però això passava abans també. Jo he sentit moltes vegades al barri com quan entrava la policia moltes de les prostitutes informaven a la gent, o sigui, formaven part d'aquestes xarxes rebels del Raval davant del poder, no?, de la dictadura. Bueno, nosaltres som hereus de tot això. Som hereus... A derrotar el capital al grito de revolució social. El transgredir triunfarà. Bello jardín la tierra será. Todo lo vil eliminar. Pueblo vital, luchar, luchar.